La casa de hijos de Rosendo Vives. A partir del segle XVIII i fins a la Primera Guerra Mundial, a tota Europa es van desenvolupar negocis de producció de punta artesana, davant la demanda d'aquest producte per part de l'aristocràcia i l'Església. Les puntes guarnien vestits, complements o elements de l'aixovar domèstic. A Espanya, aquesta activitat tenia un focus important a Catalunya, on durant la segona meitat del segle XVIII i el segle XIX s'exportaven grans quantitats de puntes per al mercat americà, sobretot des de l'àrea del Maresme i els voltants de Barcelona. Els empresaris i empresàries de puntes artesanes, que algunes fonts documentals denominaven renders, s'encarregaven de la compra o la realització de dissenys, fer els patrons i els donaven a les puntaires juntament amb el fil per a la realització de les puntes en funció de la seva habilitat. Un cop finalitzada la feina, les puntes tornaven a l'empresa on es comercialitzaven en tires per a ser venudes o es produïen peces com mantellines, mocadors, xals, etc. Una de les cases de puntes artesanes més importants de Barcelona era la Casa Vives. La seva vinculació amb les puntes es remunta a la segona meitat del segle XIX, probablement al 1856, quan Jaume Vives, el fundador, va crear la societat dedicada al comerç i fabricació de mantellines. En aquella època, una part de la producció s'exportava a les colònies. Especialment important sembla que fou la relació amb l'illa de Cuba. A finals del segle XIX es fabricaven, seguint la moda de l'època, peces per confeccionar aixovars de núvies i es muntaven peces amb puntes que ja es tenien en existència, com mocadors, mantellines, vels de núvies... Als vols del segle, la casa es coneix com a Fàbrica de Blondes, Brussel·les i Encajes de Jaime Vives i va participar en l'Exposició Universal de Barcelona del 1898. Als anys 20 del segle anterior es va fundar Hijos de R. Vives. En Jaume Vives era un bon emprenedor comercial, mentre Montserrat destacava pel seu esperit creador, ja que es dedicava a adaptar els dibuixos i models a puntes i randes. Les puntes blanques es feien en gran part al Maresme i des de la seva casa d'estiueig a Sant Vicenç de Montal controlaven el treball. Les puntes de color negre, com les blondes i l'anomenada punta de Brussel·les, que és en realitat chantilly, es feien a Sant Vicenç dels Horts. Hijos de R. Vives S.A. era una firma coneguda per la seva relació amb la Casa Reial Espanyola. Entre altres peces, van fer el vel de núvia de Victòria Eugènia de Battenberg, en el seu casament amb Alfons XIII, l'any 1906, i un parell de mantellines negres regalades a la reina Fabiola, gran aficionada a les puntes. Una d'elles la podeu contemplar en la vitrina dedicada a la casa. A partir de 1910, les puntes rebien gran influència en el disseny de les cases franceses, i eren habituals els desplaçaments a París dels germans per comprar peces antigues, destinades als grans aixovars de Barcelona i rodalies. En els anys posteriors a la Guerra Civil, el negoci pren major volada. L'obrador es situava a un principal del carrer Ferran, cantonada amb el pas a l'ensenyança, a on es preparaven els mostraris, es muntaven les peces i es distribuïa el treball. Arribant-se a comptar al voltant de 40 treballadores, a les quals s'afegien les puntaires externes.
Més endavant es va obrir una botiga al carrer del Call, on es va ampliar l'oferta amb altres treballs d'artesania d'arreu d'Espanya, com Granada i Sevilla. La generació següent dels Vives, els fills de Teresa i en especial Carles i Nina Balmes, també varen seguir amb la tradició familiar, encara que aleshores, cap als anys 60, s'obre un període de llarga incertesa pel món de la punta i l'empresa acaba tancant.